Hola, què tal? Com estan? Benvinguts un dia més al nostre mosaic de les comarques. Avui anem a parlar de la Setmana Gran del Piano, que a partir del dilluns del dia 10, el dilluns que ve, omplirà el Salón Rotonda del Círculo Industrial. Tindrem novetats, perquè no només estaran en el Círculo Industrial, hi haurà un altre concert en el Calderón. Sinó que estiguin atentos i no deixen de sintonitzar-los, perquè anem a parlar d'esta setmana xula que tenim ací en el Coll, en el que el piano és el protagonista. També parlarem de Correus, perquè l'oficina de Correus del Coll ha tingut un premi, un tercer premi, per la seva bona labor. Coneixerem com funciona Correus del Coll i què han fet per atindre aquest tercer premi. I avui, dijous, i ja amb moltes ganes, tornem a parlar de cine. Comencem! Bueno, pues anem a començar el programa d'avui parlant de la Setmana Gran del Piano, que ja és l'edició número 7. En nosaltres està Alfonso Jordà, que és el president de l'Associació d'Amics de la Música. Què tal estàs, Alfonso? Molt bé, Rubén. Benvingut i vens acompanyat d'Adolfo Seguí, que és vicepresident, però també ve com a president de l'Hogar Infantil, no? Com es diu? Fundació Hogar Infantil. Fundació Casa de Beneficència Hogar Infantil del Coll. Això, és que és un nom molt llarg. Sí, és un poc llarg. Bueno, la sèptima edició ja de la Setmana Gran del Piano. Grans noms, com sempre. Sí. Tindrem 5 concerts. Fins ara crec que hem tingut 30 o una cosa així, no? Sí, fins ara són 30 concerts. Allò va començar quasi com una broma, una aportació o un complement a la temporada de concerts i òpera. I des del primer dia són fundadors d'esta Setmana Gran del Piano, la Diputació Provincial d'Alacant i el Círculo Industrial i totes les entitats que del primer dia estan aportant la seva col·laboració a esta setmana per a que cada volta siga millor i més variada per al públic, no? Com és l'Ajuntament del Coll, la Fundació Mutua Levante, la Unió Alcoyana, Clemente Pianos, inclús l'Associació de Turisme. En fi, pensem que és molt bonic el tindre un festival internacional de música, perquè en realitat la Setmana Gran del Piano és un festival internacional de música dedicat, en aquest cas, al piano, on venen artistes de tot el món. Clar, és que parles de Setmana Gran internacional, un festival de música internacional. Per què? Perquè venen, com tu has dit, gent molt de nivell i no de les nostres comarques, que n'hi ha, vull dir, però ve gent de... Sí, sí, bueno, així en les nostres comarques, i concretament en el Coll i al voltant, i en el País Valencià, en Espanya, hi ha artistes fenomenals que no sols fan la carrera així en el nostre país, sinó que se'n van a l'estranger i triomfen. Hi ha molts casos, però i a més alguns han tocat en la Setmana del Piano del Coll, és a dir, no ens privem de res. Així tenim a la Setmana Gran del Piano del Coll, ve lo milloret, ve lo milloret. Ja porten 7 edicions i esta no podia ser menys. Vols que ho fem per ordre de dies o per ordre de gent important? Comencem el dilluns. Bueno, comencem el dilluns. Comencem el dilluns, que tu crees convenient. Que el dilluns tenim un recital d'òpera. Sí, bueno, doncs el dilluns tenim a Teresa Albero, de soprano, Vicente Antequera, baríton, i Francisco Cholbi, piano. Els tres són nascuts en la Comunitat Valenciana i els tres estan en un nivell formidable, sobretot Teresa Albero, que acaba de vindre d'una gira per Florida, en Estats Units. I sobretot es va passar 8 anys estudiant en Alemanya, és a dir, una soprano que ja l'han tinguda en diverses ocasions, una soprano magnífica, que està fent una carrera important. El Vicente Antequera igual, Vicente Antequera és un baríton que ja ha cantat en el Coll en diverses ocasions, ho va fer quan aquell concert dels Alcoyanos, sí, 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 que vam organitzar per als Alcoyanos, la Carmina Burana, que va ser el baríton, entonces era més jove, no? Capità, i ara fa poc mos va cantar la part del baríton del Requiem de Mozart, i ara ve a fer-nos un recital d'òpera i sarsuela. És a dir, molt variat el programa, perquè anem a tindre peces molt boniques, tant d'òpera com de sarsuela. Mozart, Rossini, Leoncavallo, Puccini, Verdi. En la segona part, pues, obres tan boigudes per l'aficionat a la sarsuela i a l'òpereta, com és la Dogaressa, la Calesera, Punyau de Roses, inclús una opereta que es diu El Cantor de México, que va fer famosa Luis Mariano en diverses cançons, i cantarà una de les cançons de l'opereta, que és Acapulco. I crec que és un concert molt apetitós i molt, molt, molt de l'agrat del públic en general.
Això serà el dilluns en el Círcul Industrial. Sí. A quina hora? Tots els concerts en el Círcul seran a les 8 menys quart. Menys quart. El 8 menys quart. Sí, i el del Calderón serà a les 8 i quart. Ara parlarem del Calderón, que això també és una novetat en quant al format i al contingut, no? Sí, sí, sí. Però bueno, anem per pas. El dia 10, és el dilluns, tindrem este recital d'òpera de Sarsuela i després el dia 11 també ve un gran pianista, no? Sí, el dia 11 anem a tindre a Patricia Pagni, que és una pianista franco-austriaca. Actualment és catedràtica de piano en la Universitat de Música, que són l'equivalent dels conservatoris superiors de música en Espanya, es diuen universitats de música, és catedràtica en Berna, en Suïssa. I ha sigut una de les pianistes predilectes del gran mestre que va ser Sir George Solti, el director que la va tindre diverses voltes en la Sinfònica de Chicago, ja que George Solti era titular de la Sinfònica de Chicago, doncs aquesta pianista ha tocat en orquestres de primer nivell, no sols en Europa, sinó també en Amèrica, concretament en Estats Units. I el programa molt bonico, perquè... És molt romàntic, no?, per el que sí, està mirant. Sí, el programa és un tribut a Clara Schumann, Clara Wieck, el que passa que més coneguda com a Clara Schumann, que va ser la dona, i la musa de Robert Schumann. Robert Schumann va morir molt jove i tenia molta amistat de Johannes Brahms, i quan va morir Schumann doncs va passar a ser la musa de Johannes Brahms. Per tant, el programa doncs està basat en aquests compositors, en Robert Schumann, Johannes Brahms, la pròpia Clara Schumann i Felix Mendelssohn, que també era pues, del círcul d'aquests compositors tan magnífics. Era un programa, com has dit molt bé, molt romàntic i molt bonic, perquè aquests pianistes austriacs cuiden molt el seu repertori. El seu repertori alemà, austriac, francès un poquet, però sobretot de l'alemà i l'austrià, que és el repertori Mozart, per suposat sempre està en el seu repertori. Però en aquest cas va interpretar quatre compositors molt, molt coneguts. Estarem atentos perquè té pinta de ser molt romàntic. Schumann sí. és molt bonic. Això seria el dimarts, dia 11, també sí. Del Círcul Industrial. I s'anem al dia 12, que tenim una pianista també molt reconeguda a nivell mundial. Bueno, és pianista. Pianista, perdó. És pianista. Pianista, sí. És pianista. Bueno, sí, és Sergei Girokin, i ja va estar en el COI farà uns 4 o 5 anys. Sergei Girokin és un dels grans pianistes avui en el món. L'any passat van portar a Ivo Pogorelis, doncs en guany portem a Sergei Girokin. Viu en Espanya, viu en Valladolid, i això li ha permetit també pues, obrir-se molt a les societats filarmòniques d'Espanya, actuar habitualment en grans festivals internacionals de música, com és el de Santander, el de Granada, com és la quincena musical Donostiarra, la Filarmònica de València, ha tocat molt en la Nacional d'Espanya, però també ha tocat moltíssim en la Filarmònica de Moscú, en la Sinfònica de Sant Petersburgo, en la Filarmònica de Viena, en la de Berlín també. I el programa que va fer-nos doncs és un programa, la primera part preciosíssima, la segona part també, per a mi millor encara que la primera part, perquè va interpretar-nos els quadres d'una exposició de Mussorgsky, que és una obra dificilíssima, que va estar orquestada per Ravel, perquè Mussorgsky pràcticament no va orquestar quasi ninguna de les seves obres. Ravel va orquestar els quadres d'una exposició, però la versió original, que és la de Mussorgsky, és la que va interpretar Girokin, que ocupa tota la segona part. És una obra magnífica, tant harmònicament com en dificultat, les melodies que té, igual que acaba sent quasi com l'himne rus de fons, és a dir, és un concert, jo crec que molt, molt, molt apetitós. Que val la pena, que val la pena sobretot per aquesta segona part que com tu has dit, molt completa. Sí, no? És molt completa, sí. I molt difícil, molt difícil. Molt difícil de fer. Necessita una concentració, una preparació, o sigui, no tots els pianistes toquen quadres d'una exposició de Mussorgsky. Com li diuen, Sergei... Sergei Girokin. Ja ha estat en el COI un parell de vegades. Va estar en el Quarteto Martín i Soler de València, va estar, doncs, què seria, la segona o tercera edició de la Setmana al Piano. I va tocar en versió per a quartet de corda i piano el concert número 5, Emperador de Beethoven. S'anem al dia 13. El dia 13 és quan deixem el Círcul Industrial i se n'anem al Teatre Calderón a un concert un poc diferent, no més romàntic, més melòdic... Com és? Bueno, els Amics de la Música, una de les seues
diguem, inquietuds, vocacions, és arribar a tot tipus de públic. I aquest concert és un concert que pot arribar molt fàcilment a tot tipus de públic, perquè és un concert dedicat a la música melòdica, a la cançó ligera, però molt seleccionada i molt, molt puntual. No? En aquest cas va estar interpretada per Raúl, Víctor Díaz, que va fer el paper de Raúl, del fantasma de l'òpera, per ahir la confusió. No? I Gemma Castaño, que és una cantant molt coneguda, és la que va posar veu a Pocahontas, la pel·lícula de Disney en Espanya, va ser Francine en Los Miserables, en Madrid, va cantar Cabaret, també, molts musicals en Madrid. Víctor Díaz, per exemple, va estar en musicals com també Los Miserables o My Fair Lady, en companyia de Paloma San Basilio. És dir, són dos cantants molt, molt prestigiosos en el seu àmbit, sobretot pues, han cantat molt en Madrid i en altres països d'Europa perquè fan gires. I en programa pues, cançons melòdiques, sí, tenim per exemple música d'Astor Piazzolla, algun tango, Mi Buenos Aires Querido, un tribut a Edith Piaf, Nabien Ross, Ne me quite pas, sí. L'himne de l'amour, és a dir, cançons molt emblemàtiques, molt. Marfa i Lady, hi haurà músiques també, Los Miserables, El hombre de la mancha, Fer-ho el Calderón procuro oblidar-te. No és perquè creguem que el Calderón, perquè és diferent, anem a fer una altra posició, sinó perquè pensem que és un concert que pot tindre un auditori, que pot tindre una audiència un poc, a lo millor, més superior als altres concerts que són més pianístics. No? Este pensem que el públic, en general, pot sentir-se més atregut i entonces, clar, el que no podem és que el circuit industrial té una capacitat limitada i a més, pues, com temen, que jo dic que obrir un poc aquest concert al públic en general, no sols els que vinguin, els mateixos que venen al circuit tots els dies, sinó que a més puga vindre molta més gent atreguda per el programa. Però que càpiguen tots, vull dir, perquè sí, el circuit industrial és un tipus de concert com no este, pretendrem, molt xicotí. No pretendrem, lògicament, en aquest concert d'omplir el Calderón, ni mucho menos. Senzillament és sols donar més espai per més gent que puga cabre i que en el círcul industrial potser pues, no cabríem. Que dona la possibilitat de que vull anar a que vagi i que no sigui que el farà. Té limitat el seu aforo i no podem fer-ho. Entonces, en el Calderón sí que podem donar-li aquesta amplitud. A més de que hi ha un muntatge de llums i de so. El Calderón va quedar molt bé este concert, molt íntim també, perquè al ser piano i veu, pues, queda un concert molt íntim, molt pròxim a l'espectador i a més són cançons totes conegudíssimes. I les veus mos sonaran perquè si hi havia la pel·lícula Pocahontas en seguida coneixerà la veu de Gemma Castaño. I a més es canta la cançó principal de la pel·lícula Pocahontas. Val la pena. I el dia 14 anem el dijous, no? Sí, que és tenim un violinista en el programa, bueno, però ha donat... Ho expliquem. Avui mateix ens han comunicat. Anem a tocar Jesús Reina en el coll, que teníem moltes ganes, perquè és un violinista molt reconegut així en Espanya, és de Màlaga, i ha recorregut ja mig món, a pesar de l'edat, perquè és joveníssim, no? Companyia de Josu de Solaun, que és un pianista valencià, però també reconegut internacionalment, és l'únic pianista valencià que va guanyar en 2006 el José Iturbi. L'únic espanyol que ha guanyat el José Iturbi de València, el qual significa molt. I a més, fa poc l'han anomenat ambaixador musical de Romania en la resta del món, per haver recuperat obres de mestres romans. I en fi, no vendrà Jesús Reina, però sí que vendrà una violinista romana excepcional, molt premiada en concursos internacionals, i li diuen, a veure si me'n recorde perquè m'ho han comunicat aquest matí, Joana Cristina Goixa. Bueno, el nom complicat. Però... A més de que és molt guapa, a més d'això, a més una violinista excepcional. El programa serà pràcticament el que teníem anunciat, però igual hi ha algun canvi. Entonces, diguem que l'obra estel·lar serà la sonata per a violí i piano de George Enescu, compositor romà, que és una obra del segle XX, però és una obra magnífica, preciosa. Bueno, pensem que serà un concert de cloenda formidable. Els músics, com a persones normals, estan subjectes també a aquestes eventualitats. Tots poden trencar el seu peu, tindran tendinitis... Els cantants tenen el problema de la veu, doncs els músics, els violinistes tenen problema de les mans.
i pareixen que ha tingut algun problema en alguna tendinitis o algo. Sí, no, no, entonces són xicotetes coses que passen. No és perquè no hagi si no està, i si un violinista... No, no, que mos han enviat el certificat metge. I si un violinista no està al 100%, des de luego no, no actua. No, no, si el metge no els recomana, diu, 2 mesos de repòs i no tens que tocar, perquè entonces la tendinitis va... Pitjor. Pot ser pitjor perquè si li pot quedar grave o per a sempre i no recuperar-se i és la seva feina. Con lo cual, a veure, li ho perdonem, li ho perdonem. Bueno, el tornarem a cridar. El tornarem a cridar per una altra edició. Ara ja està en llista, ja... Ja està ahí, no? Anem a parlar a veure de les entrades, que van totes a benefici de l'hogar infantil. Bueno, com sempre ha sigut en la Setmana del Piano, tots els socis d'Amigos de la Música, tots els socis, tenen entrada gratuïta a tots els concerts, tant els del Circuit Industrial com els del Calderón. Els del Calderón han de vindre per la localitat numerada, però gratuïta. Però el que passa és que sempre, clar, donem opció que pugui vindre gent que no sigui sòcia. Llavors, a aquestes persones que no són sòcios, facilitem unes localitats a un preu molt reduït, per supost, perquè, a més, en el Circuit Industrial tenen gust que sempre que es facin activitats d'aquest tipus i que es posen entrades o que algú que entra té que pagar, que sigui sempre amb un fin benèfic. El Círculo Industrial ho té en els seus estatuts, ho tenen clar. Llavors, nosaltres vam fallar uns quants anys i vam fer una espècie de pacte, d'alguna manera, que la fundació, en la qual en aquest moment soc el president jo, que és la de l'Hogar Infantil, Casa Beneficència Hogar Infantil del Coll, com vulgueu dir-li, que portem avant un centre de dia d'apoyo convivencial i educatiu per a menors, que és l'activitat que avui dia porta aquesta fundació, doncs vam fer una espècie de pacte que ahir estàvem nosaltres per col·laborar en el que farà falta i si realment hi ha algun donatiu, algun benefici d'aixes entrades que d'alguna manera aporten els no socios segur i algun socio que també té gust que a pesar que té l'entrada gratuïta, té gust de donar un donatiu o el que sigui, doncs allí té la seva caixa per poder depositar el donatiu i la fundació nostra ho agraeix enormement perquè qualsevol ajudeta en aquest moment sempre és bona. Efectivament, qualsevol ajuda és bona i si podem anar a disfrutar d'un gran concert de piano i podem, a més, ajudar a una entitat com és aquesta casa, aquesta entitat tan... Mònica, que ajuda... És la més antiga, tenint en compte que és l'associació o entitat més antiga d'Alcoi. Això es va crear en 1854, jo a vegades ho dic, hi ha molta gent que diu, però això existeix encara? Això del centre de... Això de la Casa de Beneficència existeix? Doncs sí que existeix, sí existeix. El que passa és que no és el mateix la Casa de Desemparados, que es va crear en 1854, que el que en el segle XXI podem dedicar-li les necessitats que avui dia es tenen i és el que nosaltres atenem en aquest moment, que és el que atén la Fundació, que és un centre de dia per a menors. En el moment que és l'activitat actual de la Fundació. Però que sí que existeix la Casa de Beneficència, estem ahir baix del pont de Cervantes, ahir està l'edifici que és propietat de la Fundació, l'edifici, hi ha un col·legi privat concertat també que està fent-nos companyia allà en aquest edifici, però l'edifici és de la Fundació, de la Casa de Beneficència, que són molt majors, te'n recordarem tot, de la Casa de Beneficència que hi havia en el terrer, però clar, allò es va, les cases que es van derruir, perquè ara avui dia hi ha una residència de Pintor Sala, que atén a les majors, doncs antes de ser Pintor Sala era la Casa Beneficència d'Alcoi, que es va crear a principi del segle XX, una cosa així. Adolfo, espere que recaudem molts diners. No, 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 no és l'objectiu, no és l'objectiu. Sí, però això vol dir que s'ampliarà el Círculo Industrial, s'ampliarà el Calderón i moltíssima gent disfrutarà d'esta setmana. No és l'objectiu de replegar molts diners, és important. És d'estar ahí. Mira, els Amics de la Música vam celebrar quasi 18 edicions del concert de benefici de la Creu Roja. I hi havia anys que jo estreia molt poquet, hi havia anys que estreia molt. Però l'important era que es parlava de l'entitat i del que l'entitat feia en aquests diners. I en aquest cas és el mateix, és a dir, es parla d'una entitat que molts pensaven que no existia i que està ahí fent una labor importantíssima per als xiquets i xiquetes d'Alcoi.
Efectivament, em fa que recordem que torna a sonar l'entitat i que la gent se'n recorda i que estigui ahí col·laborant. Això no ha desaparegut ja, doncs no. No ha desaparegut, estem ahí funcionant dins de la legalitat, en col·laboració amb l'Ajuntament del COI, amb la Generalitat Valenciana, amb la Conselleria de Benestar Social, i allí estem donant aquest servici. I mentre feu falta estareu ahí. Sí, en els educadors corresponents, que tant són professionals del tema, i estem donant un servici que en aquest moment encara la societat alcoiana pues demana. Bueno, Alfonso, moltíssimes gràcies a tots per estar ací. Com han vist, tenim un cartell impressionant. Sí. No només per als artistes, sinó també pel contingut o per el que podrem sentir aquests dies. Així que tots aquells que estiguin interessats en la bona música, pues ja saben que a partir del dilluns, el dia 10, fins al dijous van a tindre quants? 5 concerts? 4? 5 concerts. 4 en el Círcul i una del Calderón. Estem en els Amics de la Música per a atendre les persones que estiguin interessades en adquirir entrades. I el concert del Calderón, les entrades estan a la venda en ticketdelcoi.com i el mateix dia del concert, una hora abans, en la taquilla del teatre. Es poden comprar en el teatre i també en el Círcul Industrial es poden comprar... En el Círcul Industrial també, en consejeria, dels concerts que es fan en el Círcul Industrial. Molt bé, moltíssimes gràcies als dos per estar-hi, un plaer. Gràcies. Ja ho saben, és que si volen sentir bona música, no es perguen d'aquests concerts que tindran lloc a partir del dia 10 en el Círcul Industrial del Coll i el dimecres dia 13, dijous dia 13 en el Calderón, m'està apuntant a l'Olfo. Bueno, no se'n vagin, continuem contant-nos més coses.